no, però s'ha de fer i sí, obrim una mica del torn de paraula per intervenir. Jo el primer que volia fer és felicitar-te, perquè he vingut aquí perquè el tema interessant, però crec que confessar que conec coses de relatives al riu Ebre, però la veritat és que, disculpa, però no ni coneixia l'existència de la identitat. I em trec el barret perquè he fet una exposició des del punt de vista tècnic, manera de que hi havia col·legistes, entitats veïnals, i realment m'agradaria saber, no per tafaneria, sinó una mica quina és la teva formació i fins i tot el teu cognom, Míriam, però no ho dic perquè avui dia no et permet. Ostres, aquesta persona ha fet aquests estudis, ha fet aquest treball, està... I el preu del llibre, i el preu del llibre que tens, perquè... Sí, bueno, jo, el cognom està al cartell, eh? Miriam Planas. Bueno, disculpa. I sóc enginyera i estic en Enginyeria Sense Fronteres. També ets com una de les entitats que tenim veïnals, sindicals, ecologistes i de preparació de cooperació internacional. Enginyeria Sense Fronteres són una de les entitats de cultura d'aigües vida que estem a la plataforma i que venim una miqueta d'aquesta visió internacionalista, de cooperació i d'experiència d'altres països, no? Sí, enginyeres. Què val el llibre aquest que... 3 euros per recuperar els costos. 3 euros no res. És un real. No, no, jo penso que val el seu pes a mort. Ara, volia comentar un parell de coses. Una és, heu parlat de municipalització i a vegades aquest tema és una mica complex perquè hi ha temes legals, contractuals, i potser ja escapa a vegades a la municipal i és comarcal, vegueria, no ho sé, no? Perquè aquí, per exemple, com que ens van embolicar amb la portada de l'aigua de Brera, que deu ser això del Ter Llobregat, clar, diu, sí, i en origen era una companyia municipal o una competència municipal, però que accedeix a una empresa, al final, per tot el lugar buix, que tu sí que eres ciutadà, però els ciutadans hi ha gent perduda. Bueno, poca gent, no està molt clar, ni a nivell... No, bueno, tot ha de... Potser s'ha saltat molt... Aquí Sitges és municipal. L'únic és que compreu aigua de Tiella i Llobregat. Ja. Perquè entenc que tenim alguns pous, però... No, però ja s'ha limitat, aquí van fer el cafre i van saltar i tot. Hi ha una part d'aigües de Llobregat, però és la compra d'aigua. Quan no tens prou aigua, la compres a... Aquesta empresa, clar, no he explicat molt, potser a vegades, jo... Saltem. L'empresa d'aigües Ter Llobregat és una empresa d'aigües en alta, que vol dir la diferenciació d'aigua en alta i aigua en baixa. El mapa d'aigües vida, amb els colors, és tot aigua en baixa, que és la distribució de la ciutat, al municipi. En canvi, aigües Ter Llobregat és com el consorci d'aigües de Tarragona, el CAT, són aigües en alta, que és la que capta el riu, la capta d'aigua del riu, la potabilitza, i la porta fins als dipòsits, la transporta fins als municipis. En aquest cas, si fins van a dipòsit i la porten, que són dos processos. Llavors, l'aigua en baixa, les empreses d'aigua en baixa l'agafen des del dipòsit i la distribueixen a les cases. En aquest cas, sobre. En aquest cas, jo només volia fer dos comentaris més i punt, ja callaré. No penseu que... No, cap. Només que tenia dos punts més. Un és que al seu moment, jo sóc arxiver, i me'n vaig adonar de que el que passava, molt sovint, una mica un tema que tu has apuntat una mica, no? És que els ajuntaments ja han perdut una mica el control perquè no tenen informació. Com han de recuperar un servei que ens concedeix una empresa si és que no tenen informació, és que no saben ja què ni com. Llavors, home, com a mínim, quan hi ha una concessió, hi hauria d'haver una norma, una clàusula que digués cada any, cada dos anys, ens heu de donar totes les dades de tot el servei, de tot el conjunt, i és igual que sigui cementiris, aigua, no sé, quins altres hi podria haver, transport públic, però bé, és que si no els ajuntaments estan en fiscalització pública, en aquest cas. És que els ajuntaments, clar, si no diuen, bueno, volem recuperar, i res, però si no sabem res. I l'últim comentari, aquest em rifarà a algú, o a tots, però, aviam, que sóc arxiver i sóc historiador, llavors tinc una visió de perspectiva històrica que no vol dir encertada, però m'ho miro les coses des de fora,
I ell diu, bueno, aviam, amb el panorama que m'has dibuixat, les empreses privades fan, perquè ho sabíem, no? Fan el que volen. I tu dius, no, però tenim una victòria, que és que no es talla l'aigua ni l'electricitat. I jo dic, mira, lamentablement, en realitat, això forma part del voltatge del gran capital. El gran capital només vol mà d'obra barata i pau i tranquil·litat perquè la gent pagui. Llavors vull dir, escolta, hi ha algú que hi hauria problemes? Però és igual, que vingui tant bé com vulgui, que vingui perquè treballin els pagarem molt poc i és així. D'alguna manera, el que els afecta a la companyia és que tu diguis, això es municipalitza o que tu controlis el benefici que tenen, que molt sovint està disparat. Però políticament no és cap victòria. O sigui, sí que és una cosa que soluciona humanament a la gent, però tanto, això forma part del que ja li va bé al gran capital. Lamentablement és així. Aquest sí que potser no entenem el meu missatge. La idea és, la victòria en si no és aconseguir només que sí, perquè el primer pas és que no hi hagi tants, que tothom tingui aigua. Però per mi la victòria, o per nosaltres la victòria, és que ho hem aconseguit a través d'un procés democràtic, que s'ha aprovat. I per nosaltres aquesta és la lliçó, que aconseguim les coses quan ens demana la ciutadania. Llavors és passet a passet, no? Entre totes, anar construint i anar retornant a les mans de la ciutadania això que s'ha anat deixant, o ens han pres o s'ha anat deixant. Però per mi, evidentment, no soluciona res perquè ja ho deia, que ara mateix no hi ha tants, però no sabem qui està pagant aquestes factures ni quantes factures estan pagant. Per tant, això a nosaltres no ens acaba de convèncer, sinó que de fet és que és l'aigua l'única que s'està depurant les parets de l'electricitat i a vegades ens segueix malament. I per què? Perquè és competència municipal, perquè saben que aquestes concessions es poden acabar i que hi ha prou poder com per fer-ho des de nivell municipal, en canvi, en el cas del gas i l'electricitat, saben que no podem fer res a nivell municipal i per tant, bueno, fins que arribem a Espanya a fer alguna cosa, no queden de part. En aquest ple, perdoneu-vos que en aquest ple anem a votar el tema d'una pròrroga al contracte amb Endesa. Crec que votarem molt a parlar i discutir encara, però tenen molt en contra. Sí, és una cosa molt bàsica d'ara, no és una organització, però no és molt feta. Segons la infraestructura, el tema d'aigües és pública i simplement fa una concessió que es fa amb una empresa, però avui hi ha gent que a Barcelona vol municipalitzar la llum. I tu la llum, o sigui, les han estat donant una empresa privada, tu has de comprar la llum i la gestió és pública. Perquè aquesta empresa que ara la gestiona, no? La generació la gestiona, o no? Hi ha tres parts. Hi ha la generació, la distribució i la comercialització, en el cas de l'energia, que és diferent de l'aigua. Però llavors, si la ciutat de Barcelona vol, o si vol tenir una gestió municipal, ha de comprar... O sigui, l'empresa privada pot ficar-li el propi vol i la energia per obligar-la a que la gestió l'hagin de fer ells. Com ho faran? Clar, ells i el que remunicipalitzen. Bé, el servei públic oferirà en serà la comercialització, només que és el mateix que fa Som Energia. Som Energia fa la part de generació i la part de comercialització. I la part de distribució s'ha dit sempre més perquè, com deies, hi ha més a la xarxa i aquí, de moment, no hi hem arribat. Esperem que hi arribem. Un cas similar al telefònic. Com paga telefònica per la xarxa. Aquest preu està establert per llei o que val el preu de... Sí, jo ho sé, i està una mica regulat, està regulat, està regulat, perquè també paguem uns deutes, i jo no li volia energètic, no li volia la cultura elèctrica, també... Però sí que hi ha el preu de distribució, el tinc Endesa, i el preu de comercialització, quan el mateix que està fent Som Energia. Que sí que hi ha una mica de marge, aquí hi ha un punt molt. I crec que també volen generar, no ho vull gent de tant, però també generar una relació. Així he gravat les conferències i... Vale. Albert, us volia preguntar, als ajuntaments que han recuperat la gestió de l'aigua, que han remunicipalitzat, ells han afrontat aquesta remunicipalització sempre un cop quan les concessions acabaven?
És a dir, quan tu encara tu vols políticament remunicipalitzar, si les concessions són, no sé de quina durada d'any són, no sé si també són allò 10, 20, 30 anys, ells sempre estem parlant del període en què s'acaba el moment. No, sempre. Hi ha un cas a Lleida, que no sé si és, no sé quin exactament. A Berlín, per exemple, van decidir la municipalitat i no s'havia acabat el contracte. Simplement van fer números i van dir, ens surt el compte. Paguem el que hem de pagar i recuperem el servei perquè ens sortirà compte i ja no sé quan, en pocs anys, havíem recuperat la inversió. En el cas, hi ha un cas a Lleida, que no sé si s'han fet o ben bé aquí, que el que van fer va ser no deixar que pugessin les tarifes. L'empresa privada volia pujar les tarifes, el municipi va dir no pugem tarifes perquè el tema és el municipi que aprova de pujar tarifes. I a base de dir sí, no a la pujar de tarifes, van marxar. Doncs això ja no té una marxa. Van rebre les tarifes. Però una pregunta similar a l'Abril. Però amb l'aigua, o sigui, si l'abastiment de l'aigua de Sitges i voltants prové d'aigües de Llobregat i la gestió és d'una empresa privada, aleshores, quin nivell de competències tindria l'Ajuntament si municipalitza el servei? Perquè també prové de l'abastiment d'una de la gestió privada. Aquí, a l'Alta, sí, però a baixa pot municipalitzar. I el en aigües de Llobregat és baixa. Aigües de Llobregat és alta. Sorena és baixa. La tu oferies la gestió de Sorena, sí. Perquè van, aigües de Llobregat continuarà estar allà. Clar, perquè anem a Sorena. La competència de l'alta és de la Generalitat i la competència de baixa és dels municipis. Per mi, llavors, des de Sitges es podria municipalitzar la baixa i a la Generalitat perquè era municipalitzada. Perquè no torni a tenir. Bé, una pregunta de les experiències que teniu a nivell municipal de fer municipalitzacions. Són totes a través de l'Unió Municipal? Hi ha algú d'alguna que ha sigut a través de la consulta ciutadana? O les dues coses? També no hi ha hagut cap que hagi sigut amb consulta ciutadana. Jo ha sigut tota la través de l'Unió Municipal. A Terrassa és a la que s'ha estat treballant perquè hi hagi una consulta ciutadana. No, la resta no han sigut una cosa. És que ara no recordo un poble, però fa uns mesos va haver-hi una intoxicació o que es pot tenir que tallar un poble. Massanes. Massanes a... Bé, és una urbanització. Que van estar un mes o... Sí. En aquests casos s'entén que es pot tractar el contracte sota això per tancar un contracte. Ho dic com una via de cara a... Tenim ara aquest contracte, però que és una via que aquí són bastant llargs i si s'ha trencat, s'entén que s'ha de pagar una quantitat molt important. Però de cara al futur pot ser una via a la d'intoxicació on ens ha ajudat a mirar. Incompliment de contracte i no. Això és perillós perquè això és responsabilitat de l'Ajuntament. No tinc tan clar que si s'ha de veure... No, jo ho dic perquè és responsabilitat de la salut pública. Jo no tinc tan clar que si... L'empresa si fa les seves analítiques i no és correcta, jo no sé si la responsabilitat és l'empresa. S'ha de veure el contracte. Depèn dels contractes del contracte que es tingui. I de fet, tots els contractes són bastant iguals, perquè clar, són la mateixa empresa. Per tant, no hi ha molta variació, però bueno, és important veure aquí el contracte es té i si hi ha un compliment. Per una manera, els incompliments són més de la inversió de la xarxa. Si s'havia acordat que el rendiment de la xarxa s'havia de ser tant i no s'hi ha arribat, s'havia acordat que s'hi havien tantes inversions, si estan fent o no estan fent, la negociació de la xarxa, és per aquesta banda que hem de passar. Si hem d'esperar que hi hagi cas, no hem d'esperar. Però encara és més perillós en aquest sentit, no? Perquè si és una concessió, però en l'últim tema responsable és l'Ajuntament, no? I precisament hi manca moltíssima informació. I és com quan t'ajugues tu i no tens ni tens de informació, però qualsevol cosa que passi no te'n menjaràs tu. És com una incongruència molt, no? Que tu dones la cara per favor que ens coneixes, no? Però això és
suposo que és el problema de les empreses, vull dir, les empreses privades... Sí, però vull dir, en seva hòstia, si m'haig de menjar jo marró, almenys no sabria dir marró amb el seu imatge, no? És un marró molt bàsic, o aquí no és molt bé. Per exemple, quan la torre va municipalitzar a l'Abril, es va trobar amb un 60% de pèrdues, a més d'un 50% de pèrdues a les tuberies. Això vol dir que la meitat de l'aigua que arriba, no ho diu. Clar, res, te l'estàs pagant, però no tens. Llavors aquí hi ha una manca d'inversió brutal, que quan l'Ajuntament se la dona i decidim recuperar-ho, no dius costos d'inversió. I una forma d'ètica que estem pagant aigua, que ja tots els anem, és igual, després hem de fer els passaments, després hem de fer, no? Llavors entrem en les lògiques més perverses, no? De què estem fent amb la política i qui està decidint la política de l'aigua, no? A Catalunya, i aquests els passaments que s'estan molt bé. I que els passaments no només són idea de l'estat espanyol, sinó que a Catalunya també. També tenim un pla de conques internes que es troben la Generalitat i que també es fan accions des d'aigua i vida. Llavors crees dintre l'Ajuntament aquest servei o pots crear una empresa pública com una empresa com les escombraries o a l'Ens, per exemple, crec que l'Ajuntament amb la recollida de residus és una empresa pública que depèn de l'Ajuntament. Hi ha aquestes dues opcions, jo crec, de com ho dic, clar. Aquí les tenim per muntar esdeveniments, les empreses públiques i per muntaries d'aquestes. Un altre de les coses, normalment, em sobta parlant de venda dels llocs, però el conveni dels treballadors de l'aigua que tenen a l'Alba és bastant molt i, per tant, normalment no volen els treballadors la gestió directa i passar a ser funcionaris perquè les condicions en molts casos llavors per anar a tenir convenis sota per una empresa pública. Això ja és com els francismes de bones de ser municipalitzat, quina és l'ambició, com garanteixen que aquesta organització es faci el millor format possible, quan tenim els treballadors, com una sèrie de variables no fàcils de gestionar, però molt gestionables, quan s'hi posa una mica de llum i de ganes i de l'empresa. No sé si hi ha alguna paraula més. I no, donaríem per acabada la xerrada. Moltes gràcies per convidar-me i anirem treballant, farem la petita guia de municipalitzar. Tenim 10 anys per endavant, fins al 2026 no. Podem anar a compliments de contracte, anar demanant, anar buscant, anar allà. El contracte m'ha passat per les mans, l'he explicat a Màquina i Clareja. Sí, que d'aquí a poc... El que passa és que per aquí l'hem acabat, si ens hem d'esperar el 10 anys, no penses que no es podem presentar a l'equip municipal. Per fer els càlculs d'estalvi, per presentar-ho, tal, però això es podria fer abans. Ja no es comença a treballar ja i suposo que abans de 10 anys tindrem números prou presentats com per poder arribar a prendre la decisió de matallar-la, de poder accedir al contracte i fer front a les possibilitats econòmiques que això comporta.
Gràcies. I avui estem preparats.